Llavors, passo a explicar-vos la conferència col·loqui d'avui, que és el nou dret a l'eutanàsia, tràmits, reflexions i consells. És una conferència que podríem dir que es fa en el moment idoni perquè el 25 de juny s'aprova la llei orgànica de regulació de l'eutanàsia, la LORE, i que l'Associació del Dret a Morir Dignament ha estat lluitant per aquesta llei. Porten molts anys treballant-hi, porten molts anys lluitant, porten molts anys dedicant-li moltíssimes hores i esforços. Nosaltres els vam conèixer a través de Firagran fa alguns anys i des del primer moment, des de la Fundació Firagran, ens hem sentit solidaris amb aquesta lluita, hem fet el que hem pogut, però sempre hem admirat profundament el treball que han fet des de l'Associació del Dret a Morir Dignament. I dic que és oportuna també perquè quan un fa un esforç d'aquesta manera, suposo que el fet que es tradueixi en una llei té que significar tot un orgull, tot un plaer, tot una sensació de feina ben feta, que no era gens fàcil, però gens fàcil, hi ha pocs països al món que tinguin una llei similar. Maria Eugènia, et vaig a silenciar, si no t'importa. Enthusiasm. Bueno, perdoneu, vaig fent la tasca d'administrador per evitar les interferències. Llavors, avui què és el que pretenem amb aquesta conferència col·loqui? Que li hem dit allò, el títol és molt descriptiu, que és el nou dret a l'eutanàsia, tràmits, reflexions i consells. Tràmits, com ho hem de fer per exercir un dret, que ara ja és un dret, a l'eutanàsia, a la mort digna. Les reflexions, que sempre són importants, què es considera una mort digna? Si un metge o un centre mèdic no està d'acord, què hem de fer? Què passarà? Hi ha tota una sèrie de reflexions més enllà de la llei que segur que la Isabel i la Glòria ens aniran donant llum. I per suposat també hi ha els consells de gent que ha estat molt introduïda, que ha estat lluitant per aquesta llei i la coneix millor que qualsevol de nosaltres, per aquells consells que ens portaran a dur a terme el nostre dret a morir dignament. Us passo a presentar les ponents. La Glòria Cantarell, metgessa, especialitzada en medicina interna i en cures pal·liatives, que al Parc Taulí de Sabadell va posar en marxa la unitat de cures pal·liatives i que actualment és la presidenta de l'Associació del Dret a Morir Dignament a Catalunya. I després, l'amiga Isabel Alonso, que la conec personalment, a tu, Glòria, no et recordo, igual ens coneixem personalment, que és catedràtica d'Història i d'Ensenyament Secundari, vicepresidenta de l'Associació del Dret a Morir Dignament de Catalunya, lluitadora antifranquista, va anar a la presó per aquesta lluita, però és una lluitadora que, a part de la lluita per la llei de l'eutanàsia, ha sigut la lluita del feminisme, les lluites veïnals, és una dona lluitadora i defensora dels drets humans que ha rebut diversos premis, com a l'Emilio Pérez Bazán del Ministeri d'Educació o el Premi 8 de març de l'Ajuntament de Barcelona, que ha rebut 2 vegades. Jo li deixo la paraula a Isabel Alonso, agrair-vos a vosaltres i a l'Associació del Dret a Morir Dignament el fet que estigueu aquí. Per mi és un honor, us ho dic de veritat, i espero, com tots els que estem aquí assistents, aprendre i escoltar-vos amb molt d'interès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Juli, moltes gràcies a Firagran, i que ja ens coneixem, com tu molt bé has dit, de tots els anys que hem participat a la Firagran i que esperem que aquest any torni a ser com abans, amb participació allà a les drassanes i poder trobar-nos de nou. Seguint una mica el títol que ens has donat, Juli, el nou dret a l'eutanàsia, tràmits, reflexions i consells, hem organitzat, la Glòria i jo, aquest PowerPoint per seguir, i ens hem dividit la feina per seguir una mica un esquema. I llavors, el primer que ja ho ha introduït el Juli, però el primer que us volem dir és que nosaltres hem celebrat l'haver participat amb molta força en aconseguir aquesta llei. Per això, el dia que es va aprovar al Congrés dels Diputats, es van concentrar davant del Parlament de Catalunya i van fer una pancarta que la teniu aquí, per fi llei d'eutanàsia, gràcies,
I amb aquestes gràcies volíem donar les gràcies a la gent de l'associació abans de nosaltres i també a la societat, a totes les persones que han fet públics els seus casos i als grups parlamentaris que ens han acompanyat des del principi, perquè d'altres no ens han acompanyat des del principi. Llavors, és veritat, entrarà en vigor el 25 de juny, és a dir, que ja va estar publicada al Boletín Oficial de l'Estado i, a més, està la traducció al català per part de la Generalitat de Catalunya i llavors anem a veure això de qui pot demanar l'eutanàsia, quins passos s'hauran de seguir i si es pot incloure la demanda al document de voluntats anticipades. Esperem que totes aquestes preguntes quedin contestades al final i, si no, tindrem 20 minuts després per resoldre les preguntes que pugueu fer. Vale, doncs clica. Vale, perfecte. Llavors, primer un recordatori per tota aquesta gent que ens ha acompanyat durant anys. I el primer que volem dir és que l'associació es va fundar l'any 1984, que va ser Miguel Ángel Lerma, el teniu aquí a l'esquerra a dalt, un professor de matemàtiques que va fundar l'associació, i després volem recordar a Salvador Pàniker, que va ser el segon president de l'associació, a Juana Teresa Betancor, que va ser la vicepresidenta, però molt important en la representació internacional en el DBA. Aquí, en aquest vídeo, que no veurem avui, teniu el Luis Montes i teniu també jutges, periodistes, actrius que ens han acompanyat en aquesta lluita durant algun moment. Vale, pues no sé dónde das, es que no sé dónde das. Bueno, ya le daré. Vale, exacto, gracias. Llavors, has passat dues, eh? No, perdona, perdona. Llavors, també volem recordar en aquest moment a totes aquestes persones, perquè això ha ajudat moltíssim. Ha ajudat moltíssim l'assistència de l'associació, però ha ajudat moltíssim les persones que han fet públics els seus processos de mort que no volien viure com els van viure i també coses que es solucionaran. Mireu, totes aquestes fotos que tenim aquí ara ja no seran casos que haurem de veure amb tant de patiment als mitjans de comunicació. Ja sabeu que el primer cas que es va fer públic a Espanya i va ser l'any 1998, quan va morir, perquè va ser el 94, quan va començar a fer públic el seu cas amb l'ajuda de la nostra associació, va ser Ramon Sampedro, però després tenim a José Luis León, a Madeleine Zeta, que el que va fer és fer una mort assistida de manera clandestina. Abans d'aquesta llei sempre diem que la situació era la següent: o tenir un procés de mort com tu no desitjaves, o passar a la clandestinitat, o anar a morir a Suïssa a l'exili. O sigui que totes aquestes persones ara amb aquesta llei haurien vist les seves morts recollides legalment en una situació totalment diferent. Immaculada Echevarría, teniu aquí també, que va poder morir perquè depenia d'un respirador, però no com ella volia, que era amb l'eutanàsia, sinó demanant la retirada del respirador. Carles Santos, totes aquestes persones, José Luis Sagüés, José Antonio Arrabal, i volem recordar els últims casos, el de María José Carrasco, ajudada pel seu home, i aquí és molt important destacar que en aquest cas de María José Carrasco, i ho veieu una mica a la fotografia també, va ser la primera vegada que la persona que va ajudar va fer públic el moment de l'ajuda. Fins ara, totes aquestes persones gravaven vídeos, etc., però sempre havien de sortir soles per no implicar-se, per no tenir implicacions judicials. Llavors, el que veiem aquí és que tota aquesta lluita ha anat fent cada vegada més públics els casos i Antoni Monguilot, de Malgrat de Mar, el tenim aquí, que va escriure una carta preciosa a la premsa dient que tenia Parkinson i que per quan una llei d'eutanàsia. A més, només un recordatori de totes aquestes persones. I ara volem recordar també els grups polítics que ens han acompanyat des del principi i volem recordar que la primera vegada que es va portar la llei d'eutanàsia al Parlament, al Congreso de los Diputados, en aquest cas,
va ser a l'any 1994. Fixeu-vos que coincideix amb el tema de Ramon Sampedro, o sigui, va ser aquesta visualització del problema i Pilar Rahola va ser la primera diputada d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquell moment que va presentar una interpel·lació al ministre i va demanar que es creés una comissió. Després d'Izquierda Unida, Pablo Castellanos, aquí veieu a totes aquestes diputades i diputats i volia destacar les últimes que estan aquí a baix a la dreta perquè no hem d'oblidar que en aquest desbloqueig que ha tingut la llei ha sigut importantíssim el paper del Parlament de Catalunya. O sigui, podeu veure aquí que cada 2 anys es feia un intent i les propostes mai entraven a la càmera ni tan sols per ser discutides. En la primera votació quedaven fora, no s'admetia no es feia l'admissió a tràmit. Llavors, la primera vegada que es va fer una admissió a tràmit va ser la proposta arribada des del Parlament de Catalunya a proposta de DEM de Catalunya que van portar aquest tema al Parlament i aquestes 3 diputades que veieu aquí, Alba Vergés, Assumpta Escarp i Marta Ribas, van ser les 3 diputades del Parlament de Catalunya encarregades de defensar al Congreso de los Diputados la proposta de despenalització de l'eutanàsia que havia aprovat per molta majoria el Parlament de Catalunya. Llavors, ara sí, el PSOE es va afegir també a aquesta lluita i, clar, van començar a donar els números majoritàriament. Llavors, aquesta llei, i aquí volem destacar la que era ministra de Sanitat en aquell moment, María Luisa Carcedo, i després diputada del PSOE d'Astúries, perquè ella ha sigut una part fonamental en què s'aprovi aquesta llei. Llavors, aquest és el camí que ha fet la llei. Primer, al Congreso de los Diputados. Del Congreso de los Diputados va aprovar la llei, va anar al Senado. Del Senado, el Senado va introduir algunes esmenes, no entrarem en això, i una vegada que el Senat va aprovar el text, la proposta de llei torna al Congrés dels Diputados i el Congreso va aprovar la llei el 18 de març de 2021. Com ha passat al BOE el 24 de març d'aquest any, serà el 25 de juny, 3 mesos després, quan entri en vigor. Ara parlarem de què és aquesta llei, aquesta llei que s'acaba d'aprovar. I aquesta llei pretén donar resposta jurídica, sistemàtica, equilibrada i garantista, tot això, a una demanda sostinguda de la societat actual com és l'eutanàsia. L'eutanàsia ja ens ha dit el Juli que ja sabeu el que és, vol dir que no insisteixo. Etimològicament vol dir bona mort i fa molts anys que ja es parla d'aquest tema. Entrem en tema. Qui pot demanar l'eutanàsia? El legislador, quan fa la llei, diu no vull despenalitzar, perquè si despenalitzem només poden quedar molts forats per on les coses arriben a no fer-se bé. Volem legislar. Per què? Per respectar l'autonomia i la voluntat de posar fi a la vida d'una persona que es troba en una situació de sofriment greu, crònic i impossibilitador, o d'una malaltia greu, incurable, que té un patiment insuportable per a la persona i que no es pot alleujar en condicions que aquesta mateixa persona consideri acceptables. Tot això es denomina context eutanàsic. Després veurem per què. Llavors posem exemples, exemples de cada un dels conceptes amb els quals es pot demanar l'eutanàsia. Un patiment, un sofriment greu i impossibilitador, que és persistent, sense possibilitats de curació i que la llei diu, en el capítol 1, article 3b, limitacions que incideixen directament sobre l'autonomia física i l'activitat de la vida diària de manera que no permetin per valer-se per si mateix. Bé, ja ho llegiu aquí. Llavors, això, el cas paradigmàtic és el del Ramon Sampedro. Tota persona amb una tetraplègia
o una paraplègia, que vol dir la paralització de la meitat del cos, o una persona que no pugui parlar per la raó que sigui, entra dintre d'aquest concepte. Després veurem que també pot entrar dintre d'un altre. Llavors, el Ramon Sampedro, a mi m'agrada recordar que deia que viure és un dret i no una obligació. I per fi, amb uns determinats supòsits, ja hem aconseguit això. No amb tots els que voldríem, però amb uns quants que són els que tractarem avui. I ell deia, ell només demanava, deia, el suïcidi no és delicte, el suïcidar-se no és un delicte, però jo no em puc suïcidar perquè soc tetraplègic. Només demano que la persona que m'ajudi no la condemni. Malgrat l'ajut de DMD que li va posar un advocat i que no es va aconseguir, només es va aconseguir que arrel del seu cas es rebaixessin una mica les penes de la persona que ajudava a morir a una altra a petició d'aquesta, una petició expressa i reiterada d'aquesta persona. Uns altres casos de sofriment crònic impossibilitador, sense possibilitat de curació. Aquí teniu 3 casos. Monguilot, com es deia? L'Antoni Monguilot, amb un Parkinson. Aquí ja estava molt acurat i ell deia que jo no vull arribar fins al final d'aquesta malaltia. Però l'Antoni al final va morir amb cures pal·liatives perquè la llei no hi era. Llavors, la María José Carrasco. La María José Carrasco tenia una esclerosi múltiple que la tenia impossibilitada i feia 30 anys que l'Àngel l'estava cuidant. I la veritat és que ells volien, perquè eren i són activistes, volien a veure si arribava la llei, si podia acollir-se a la llei d'eutanàsia. L'última vegada que no es va aconseguir van tenir una decepció molt gran i llavors van decidir tots dos que havia arribat el moment de fer el suïcidi assistit. I que llavors el que farien, d'acord tots dos, és publicitar-ho, per posar sobre la taula quin és un patiment que es podien haver estalviat i que era molt important. La veritat és que aquest cas ha sigut un punt cabdal perquè ja estava la cosa molt madura, però al veure el patiment d'ella i d'ell, realment ha sigut una cosa que ha ajudat molt. I el José Antonio Arrabal, si teniu temps i podeu, hi ha un article al País amb el qual ell parla i explica com ha hagut de morir per un suïcidi sense assistència, sol, i ha hagut de morir quan encara podia moure una mà, perquè ningú de la seva família l'imputessin, perquè no poguessin dir que algú de la seva família o amic l'havia ajudat, perquè sabien que, tal com li ha passat a l'Àngel Hernández, si algú l'ajudava i algú ho deia, el portarien a la presó, vull dir, el condemnarien. L'Àngel el van portar a la policia, el van anar a buscar, ara està a casa seva, però l'Àngel està imputat. I el que no entenem de cap manera és per què està imputat en un jutjat de violència de gènere. Un altre gran grup de malalties o de persones que es poden acollir a la llei són les persones que tenen una malaltia greu incurable que per la seva naturalesa origina patiments físics o psíquics constants i insuportables. Una altra vegada afegim per la pròpia persona, els patiments només els pot valorar la pròpia persona sense una possibilitat d'alleujament, que la persona consideri tolerable i amb un pronòstic de vida limitat, amb un context de fragilitat progressiva. L'exemple paradigmàtic seria un malalt amb càncer avançat. Per exemple, el José Luis Socles, un malalt amb un càncer avançat que rebutja un tractament. Si heu vist la pel·lícula Truman, parla d'això. O sigui, arriba un moment que el protagonista diu ja no vull més quimio, i en aquella pel·lícula està molt bé perquè surt tot el tema dels conflictes dels amics i de la família. Llavors, una persona amb un càncer incurable
que rebutja el tractament que li proposen es pot acollir a la llei. Té dret a que se li concedeixi l'eutanàsia. Llavors, aquí és molt important que la gent ho pensi no en l'últim moment. Aquesta llei no està feta per als últims dies de vida. Aquesta llei està feta per persones que diuen jo sé el que m'espera i el metge m'ho ha explicat i jo no vull arribar fins al final d'això. Llavors m'acullo a la llei i demano que en un moment determinat se'm practiqui l'eutanàsia o l'ajut al suïcidi. Un altre cas, que aquest és especial, i la veritat és que per sort s'ha inclòs en la llei, dintre del sofriment impossibilitador, constant impossibilitador, diu sense possibilitat de curació i limitacions que incideixen directament sobre l'autonomia física i activitats de la vida diària, de manera que no permet valer-se per si mateix, així com sobre la capacitat d'expressió i relació. El cas paradigmàtic serien les demències, l'Alzheimer o altres tipus de demències. Llavors, què és l'important d'aquest cas? Que la llei contempla, cosa que abans no era possible, que la persona, mitjançant el seu document de voluntats anticipades, pugui expressar en el moment que ella vol deixar de ser-hi. O sigui, si una persona ha fet un document de voluntats anticipades que diu, per exemple, quan jo no reconegui els meus nets o quan jo no comprengui el que llegeixo. Cadascú ha de dir el que li sembla a la persona, vull que m'ajudin a morir. Llavors, si això s'ha escrit en un document de voluntats anticipades, registrat i ratificat, vull dir, per 3 testimonis o per un notari que diu que en el moment que s'ha fet la persona estava conscient, orientada i sabia el que estava fent, això val com a demanda d'eutanàsia. En el moment en què la persona diu això, el seu representant o el seu metge, a qui li hagi demanat, pot dir que aquesta persona ha arribat al punt en què ella havia dit que ja no vol continuar visquent. Això és un gran avenç perquè abans les persones amb demència no tenien cap possibilitat, només tenien la possibilitat de fer un suïcidi en el moment que estaven bé, perquè si no, després ja no podien fer més que esperar una complicació i rebutjar un tractament. D'acord? Molt bé. Llavors, ara parlem dels tràmits que s'han de seguir. Intentaré ser ràpida, però el més clara possible, perquè no és una situació fàcil, però hem d'aconseguir que ens sigui fàcil. O sigui, la persona que desitja accedir a la prestació ho ha de sol·licitar per escrit, posant la data i signant, o similar. Vull dir, si és una persona que no pot signar per temes de mobilitat, pot posar la huella digital. En presència d'un professional sanitari, ho rubricarà, o sigui que donarà fe, i ho incorporarà a la història clínica. Aquest és el primer pas. Ho hem de demanar per escrit, d'acord? I ho hem de demanar en el metge que nosaltres vulguem, amb el qual tinguem més confiança. Pot ser el metge de capçalera, pot ser l'especialista que ens està atenent perquè tenim un càncer o una malaltia neurodegenerativa. Molt important. És revocable en qualsevol moment. O sigui, en qualsevol moment de tot el procés que us llegiré ara, podem dir, vale, d'acord, mira, no vull. Pensava que sí, però no vull. I no passa res. Bé, el metge responsable, que és un facultatiu, que té a càrrec seu coordinar tota la informació i l'assistència sanitària del pacient, comprova els requisits. O sigui, comprova que la demanda d'aquella persona està d'acord amb la llei. Llavors, en el màxim de 2 dies naturals, o sigui, té 2 dies per pensar-s'ho el metge, i en el màxim de 2 dies ha d'establir un diàleg amb la persona que li ha demanat. Per què aquest diàleg? Per explicar-li quines possibilitats té,
quines alternatives hi ha al tractament al qual ell ha rebutjat, totes les possibilitats al seu entorn. I llavors, quan hagi fet aquesta conversa amb el seu pacient, ho escriurà i li donarà a la persona que ha demanat amb un termini màxim de 5 dies naturals. Vol dir, no comptem els caps de setmana. Molt bé. Llavors, aquí hi ha un lapsus de 15 dies. Per què aquest lapsus? Aquest lapsus moltes vegades ens sembla que és molt llarg. La llei o el legislador ha volgut posar aquest lapsus perquè la persona que ha demanat l'eutanàsia i ha rebut tota la informació tingui una altra oportunitat de pensar-s'ho. Llavors, si la persona diu, vale, jo ja m'ho he pensat, jo ja ho tenia clar i després de tota la informació que m'han donat ho continuo tenint clar, la persona tornarà a demanar-ho al seu metge responsable. I tornaran a parlar-ne. El procés deliberatiu és simplement parlar amb el metge per tornar a aclarir dubtes que hagin sortit en aquests moments o ampliar informació. Un cop fet això i passades 24 hores, el metge responsable preguntarà per una altra vegada, o si ja van 4, si vol continuar o desistir del procés. Si el pacient o la persona vol continuar, li farà assignat el consentiment informat. El consentiment informat, tots sabem el que és, no? És un document amb el qual jo signo que estic d'acord amb que em facin aquesta actuació mèdica. Sigui una prova mèdica, sigui una intervenció, o en aquest cas signo el consentiment informat perquè es tiri endavant tot el procés de demanda de l'eutanàsia. I que acabi bé. Aquí també, encara que hagi signat el consentiment informat, el malalt després pot dir, perdó, m'he equivocat. És a dir, m'ho he repensat, o el que sigui, i no vull. O sigui, ens ha de quedar molt clar que en qualsevol moment la persona pot dir, vale, deixem-ho aturat. Molt bé. El metge responsable en aquest moment ho comunicarà a l'equip assistencial, si hi és, perquè sabem que hi ha pobles o llocs que estan aïllats amb els quals no hi ha equip. D'acord? Molt bé. Un cop fet això, el metge responsable ha de parlar, ha de demanar consulta amb un metge consultor. Aquest és un facultatiu en formació en l'àmbit de les patologies que pateix el pacient i que no pertany al mateix equip del metge responsable. Si el metge responsable és un metge neuròleg i el consultor ha de ser un neuròleg, no pot ser que siguin del mateix equip. Aquest revisarà la situació clínica de la persona sol·licitant i en el màxim de 10 dies naturals ha d'emetre un document amb el qual diu d'acord o no d'acord. Si diu d'acord, compleix tots els criteris, llavors aquestes conclusions seran comunicades a la persona que ho ha demanat. El metge responsable ho ha de posar en coneixement de la Comissió de Garantia i Avaluació en el termini màxim de 3 dies hàbils. La Comissió de Garantia i Avaluació, que ha d'haver-hi una a cada comunitat autònoma, té la funció, bàsicament, de garantir els drets dels pacients i de garantir també que es respecta en cada moment del procés la llei. Entre els seus membres s'han d'incloure personal mèdic, d'infermeria i juristes i probablement alguna persona de la comunitat. El president d'aquesta comissió de Garantia i Avaluació, designarà en el termini de 2 dies naturals 2 dels seus membres perquè revisin el cas que se'ls ha presentat, simplement per garantir que compleixen la llei. D'acord? Ai, m'he passat, no? El metge responsable... No. Què ha passat? Se'ns ha colat que no hi ha falta una diapositiva. Bé,
Ens falta una diapositiva, però us ho explico, és molt fàcil. Aquests dos membres de la comissió revisaran el cas clínic que els hi ha presentat el metge responsable i el metge consultor i, si estan d'acord, si creuen que realment està dins de la llei, diran endavant. Si diuen endavant, llavors això es traslladarà a la Comissió de Garanties, al ple, o sigui, al president de la Comissió de Garanties, i això ja servirà com a document que val per demanar l'eutanàsia, que és vàlid per demanar l'eutanàsia. I llavors, en el plaç màxim de 24 hores, aquest document el faran saber al metge responsable. I el metge responsable ho comunicarà de seguida a la persona que ho ha sol·licitat. Si la persona en aquest moment, o sigui, això és pensant que tot va perfecte, que tothom ho ha trobat, que tot està dintre de la llei, que no hi ha cap problema. Quan la persona que ho ha demanat li diuen que tot està dintre de la llei, que tot està perfecte, llavors ha de dir si vol accedir a un suïcidi assistit, que vol dir que el metge responsable receptarà un medicament perquè la persona pugui prendre'l i acabar amb la seva vida, o fer una eutanàsia. Llavors serà un metge, serà un professional que posarà un injectable per acabar amb la vida. En tot moment, el metge responsable i l'equip assistencial han d'acompanyar a la persona que ho ha demanat fins al final. Això no vol dir que sigui el mateix metge que posi l'injectable, per exemple, perquè jo sempre dic que els metges o som intensivistes o anestesiòlegs o això de punxar se'ns dona molt malament. Llavors, segurament haurà de ser una infermera o algú. Però que la llei el que diu és que a qui se li ha demanat ha d'estar en tot el procés fins al final. No pot deixar-ho a mitges. Molt bé. Ara, què passa si hi ha denegacions? Si el metge responsable denega la sol·licitud, remetrà un document amb les dades clíniques i el motiu de la seva denegació. El motiu de la denegació pot ser que no compleix la llei o que no ho acaba de veure clar perquè li sembla que potser aquesta persona ha estat pressionada per diferents motius. Llavors, i ho enviarà a la Comissió de Garanties i Avaluació. Paral·lelament, a la persona que se li hagi denegat pot recórrer a la Comissió de Garanties i Avaluació. Si l'informe del metge consultor és desfavorable, informarà el metge responsable. La persona sol·licitant pot recórrer a la Comissió de Garanties i Avaluació, sempre. Qualsevol informe desfavorable, la persona pot recórrer. En qualsevol cas, la comissió té 20 dies naturals per respondre. Si tots han denegat, la comissió ha de respondre en 20 dies naturals. I ara ve quelcom amb el qual esperem que no acabi així, que és que si la comissió no ha dictat resolució en 20 dies, es donarà per entendre denegada la sol·licitud. O sigui, aquí entrem en lo del silenci administratiu, el qual realment és una mica dur. Molt bé. Això és lògic, no? La prestació s'ha de fer amb la màxima cura i professionalitat, amb l'aplicació dels protocols pertinents. Els protocols s'elaboren a cada comunitat autònoma, però en base a una guia de bones pràctiques que està elaborant el Ministeri de Salut dins de la Comissió Interministerial de Salut. Posteriorment a l'aplicació, a la realització, el metge responsable haurà de remetre a la Comissió de Garanties i Avaluació diversos documents, que no us explico perquè són complexes, i llavors, importantíssim, la Comissió de Garanties i Avaluació ha de fer un informe anual dient totes les sol·licituds que ha rebut, totes les que ha acceptat i per què, i totes les que ha denegat i per què. I això, un cop a l'any, passarà
al Ministeri de Sanitat, a la Comissió Interterritorial, que farà una avaluació. I això és així per garantir que en determinades comunitats autònomes no hi hagin biaixos que diguin que deneguin sol·licituds que no cal o acceptin sol·licituds que no cal. I ara em sembla que ja passo a la Isabel. M'he afanyat molt, però nois... No, sí, és que hi ha molta informació. Bueno, res, per acabar, perquè ara amb les preguntes vostres podem aclarir més dubtes i el que sigui, és que, com us ha dit la Glòria, sí que es pot incloure la demanda d'eutanàsia al document de voluntats anticipades. Com que ja sabeu que aquest document només es mira, només es consulta si la persona ja no es pot expressar, és un document que serà fonamental en cas de demències, d'Alzheimer, de coma, o sigui, quan ja no tinguem capacitat per decidir nosaltres mateixos. Llavors, què ha passat amb la llei, amb aquesta victòria? Que hem canviat el redactat del nostre model de document de voluntats anticipades i aquí ja teniu aquesta negreta que diu acollem... Aquesta negreta abans posava si quan jo em trobi en aquesta situació l'eutanàsia a Espanya ja estigués legalitzada, demano morir de forma ràpida i indolora. Doncs ara hem canviat la redacció i hem posat acollint-me al dret que m'atorga la Llei Orgànica 3/2021 de 24 de març de regulació de l'eutanàsia, si compleixo els requisits per al seu exercici, vull morir de forma ràpida i indolora per aquest procediment. Recordeu que un document de voluntats anticipades és un document de tipus personal que jo puc posar el que jo vulgui. Aquest és el model de DMD. Hi ha inclús un model de la Conferència Episcopal que diu eutanàsia mai de la vida. Doncs cadascú farà el que li sembli convenient. Sí, per favor. I llavors aquí aquest document normalment nosaltres per això, per garantir la seguretat dels professionals, diem el que ja diu la llei. Els professionals sanitaris que no estiguin en disposició d'atendre les meves voluntats, demano que em derivin a un altre equip assistencial que se'n pugui fer càrrec i en cas de qualsevol dubte sobre la interpretació d'aquest document o en cas que es donin circumstàncies no previstes, exigeixo que es consulti el meu o meva representant i es compleixin les seves decisions. Llavors, això és important perquè la llei reconeix l'objecció de consciència. Llavors, l'objecció de consciència ja la coneixem per l'avortament, per exemple, és un dret individual dels professionals sanitaris a no atendre les demandes d'actuació sanitària regulades en aquesta llei o en la de l'avortament, com us he dit. Llavors, per això és molt important saber que sol·licitem que si el metge que m'està atenent i jo ja no em puc expressar no està d'acord amb l'eutanàsia, que, si us plau, derivi el meu cas, que és el que ha de fer. I, recordar-vos, és molt important fer el document de voluntats anticipades perquè trenca el tabú de la mort, ens posem davant d'un paper i sabrem i diem en aquest moment em moriré algun dia, vull morir bé i planificaré això, perquè moltes vegades planifiquem coses que són molt importants també, com viure o a on viure o què fer, i resulta que aquest broche final, broche d'oro final o un final que no és el nostre, el que nosaltres desitgem, pot malbaratar els esforços que hem fet al llarg de la vida per tenir una vida digna. Llavors ens tranquil·litzarà, o sigui, no és una obsessió per la mort, és al revés, és reconèixer que som mortals i que volem estar tranquils, tranquil·litzarà la nostra família perquè nosaltres prenem les decisions, no els deixem a ells amb les decisions sobre si s'ha de desconnectar un respirador, si totes aquestes preguntes dures, si s'ha de començar una sedació, sinó que nosaltres els deixarem el regal de les decisions preses per nosaltres i l'equip mèdic es trobarà supertranquil perquè coneixerà quins seran els valors de la persona que està al davant. Llavors, nosaltres sempre diem que el document de voluntats anticipades és una actitud, demostra els nostres valors, demostra que volem viure molt, volem viure bé, però que no tenim por a la mort perquè, entre d'altres coses, la mort ens arribarà. La gent normalment no tenim por a la mort, tenim por a una mala mort i això és el que es pot evitar amb aquesta llei i amb el document de voluntats anticipades. Per últim, les reflexions finals. El que hem fet aquesta tarda, trencar el tabú de la mort sense obsessionar-nos
però pensar que morirem algun dia i que volem morir bé, i una mort que sigui digna de la vida que hem intentat portar, que sigui digna per a nosaltres, com nosaltres la volem, no com la vulguin els altres o com la vulgui la hipertecnologizació dels processos de mort que hem fet, que estem supercontents dels avenços de la medicina, però moltes vegades us recomanem aquest petit vídeo si voleu reflexionar amb això. I després, per pensar que és una bona mort per nosaltres, doncs reflexionar sobre morts properes que ens han semblat bones morts i sobre aquelles que ens han semblat morts terribles que no volem per a nosaltres. Llavors, a partir d'aquesta reflexió, prendre decisions. Llavors, hem de fer, no sé si teniu fet el document de voluntats anticipades, però us recomanem moltíssim de fer-ho i sabeu que aquí a DMD proporcionem assessorament a les persones que ho volen fer. I que pensem si aquest document volem incloure la demanda d'eutanàsia. Jo, per exemple, sí, ja tinc l'antic de DMD que posa això, si estigués legalitzada l'eutanàsia a Espanya, doncs ara faré de nou perquè quedi clar que ja està legalitzada. I després el que ha dit la Glòria abans, i ja acabem, si tenim un diagnòstic d'una malaltia greu i incurable, ens hem d'informar bé i si sabem que com evoluciona aquesta malaltia és cap a un patiment insuportable, no hem d'esperar a ja no poder més i demanar en aquell moment, si us plau, l'eutanàsia, si us plau, ja no puc més, perquè, com us ha explicat la Glòria, el procés hem calculat que al final són uns 45 dies. O sigui que el que hem de fer quan tinguem un diagnòstic ja, ens informem bé de com evoluciona aquesta malaltia i iniciem els tràmits. Ja sabem que després, si ens diuen que sí, hi ha un atleta belga que va esperar després 4 anys, o sigui, perquè tenia una malaltia degenerativa i va demanar l'eutanàsia, es va tranquil·litzar i després la va fer servir aquest dret quan el va necessitar. Llavors, només donar-vos les gràcies a la Firagrà, a Juli, i ara ja podem passar a les preguntes i deixem de compartir pantalla i la Glòria us diu, aquí estem, aquí teniu la nostra adreça, però si poseu DMD a un buscador trobareu també els altres punts d'informació, però ja sabeu, ara mateix estem aquí a Portal de l'Àngel número 7, al quart M de Barcelona, i teniu el telèfon, teniu un mail, que podeu contactar amb nosaltres si ho necessiteu. Ja està. L'Eulàlia Cucurella tenia una pregunta. Eulàlia, si la vols fer o si no la llegeixo jo. Més que una pregunta era, com que ja saben elles i hem col·laborat, que estic molt d'acord amb tot i va ser una alegria que s'aprovés la llei, però amb el desenvolupament que ara anàveu dient, se'm planteja, tal com està la situació mèdica en aquests moments i tal, se'm plantejava si realment en tants pocs dies els metges tindran prou formació per entendre si això que estan demanant el pacient, en aquest cas, el seu pacient, doncs encaixa amb tota la normativa i tindrà el temps per anar complint aquests plaços. A mi em fa una mica de por això, 2 dies per tal, 5 dies per tal. No sé, em plantejava això, si els professionals tindran algun tipus de formació, tindran una bona informació, perquè tots sabem que hi ha metges en pro i en favor, i sobretot molt els de l'àmbit de pal·liatius, quan n'hi ha d'altres que això és contrari als seus principis. Suposo que la persona ja no es dirigirà a aquests, però se'm plantejaven aquests dubtes. Gràcies. Eulàlia, en quant a la formació, per lo que sabem, jo he estat en la comissió de formació, s'està fent ja una formació online molt bàsica, ampliable, perquè no sigui una formació farragosa. De fet, els metges, això ens ve de nou, perquè ens han ensenyat a curar, però sabem també, en el fons nostre, que ajudar a morir a la gent és quelcom que hem fet sempre. Hi ha pocs casos que no
Per tant, la formació hi serà online i llavors el que no sabem és quants grups hi haurà per consultar. Sí que és cert que a nivell hospitalari o a nivell primari es podrà consultar els comitès d'ètica, si hi ha dubtes, per veure si poden ajudar. I si no, la Comissió de Garanties i Avaluació, una de les seves funcions és aclarir dubtes dels professionals i de les persones. Per tant, encara que sigui una mica precipitat, però sí que hi haurà. Llavors, els metges ja coneixeran, jo crec que la persona anirà a trobar el metge amb el qual confiï i que li ha estat tractant aquell problema que el porta a dir prou. Segur, gràcies. Només era allò per aclarir més, no? Jo afegiria l'experiència dels països on està legalitzada l'eutanàsia, Bèlgica, Holanda i Luxemburg. Les associacions pel dret a morir dignament continuen existint, inclús continuen creixent i tenen 70.000 persones associades a Bèlgica o Holanda. Llavors, per què passa això? Perquè la nostra associació ja ens agradaria que no, però sabem que ens arribaran casos de persones que diran jo entro dintre de la llei i no m'estan fent cas o el meu metge tal. Llavors continuarem amb aquest assessorament i serà molt necessari. A més, les persones podran recórrer a l'associació. I hi ha una cosa que ens porta una miqueta a l'optimisme respecte al que deies, que hi ha metges que no voldran, i és una enquesta que ha fet el Departament de Salut a tots els professionals dels col·legis de psicologia, medicina, infermeria i treball social. Surt que el 90% dels professionals estan a favor de la llei d'eutanàsia i després es pregunta si farien objecció de consciència i ha sortit com un 20%, no? O sigui que realment, si és així, sembla ser que les infermeres han contestat més i estan més d'acord encara amb la llei perquè són les persones que estan més a prop, però en tot cas, quan s'han fet enquestes a col·legis, a col·legiats dels col·legis de metges de Madrid, ha sortit també clarament que un 60% no farien objecció de consciència. O sigui que esperem que la llei diu que s'ha de garantir aquest dret a qualsevol lloc, de la pública, de la privada, de la concertada, i que es farà una llista d'objectors que estarà assegurada per al departament, però que permetrà això i pensem que almenys a la llei està clar que s'ha de fer la prestació. I que també pensem que l'opinió dels professionals, com que està el tema molt madur aquí, serà bona i acompanyarà, però ja sabem que hi ha alguns que no. Llegeixo preguntes ràpides. A veure, del Joan, que se m'ha... A veure, un segon, El Joan, aquí... És que el xat no es pot fer massa gran. Ara, vale. El Joan Arumí pregunta, me parece todo muy bien, pero la picaresca de familia de cara a las herencias, ¿qué pasa? Us faig una altra a continuació. A veure, la llei és molt garantista i com us ha explicat la Glòria, la demanda ha de ser per la persona firmada 2 vegades, 15 dies, i una de les coses que diu la llei és que aquest metge responsable i l'altre s'han d'assegurar que no hi ha cap tipus de pressió ni tampoc una situació, per exemple, de pèrdua d'una vivenda, de no tenir diners, o sigui, una eutanàsia perquè és que jo ja no puc viure perquè me'n treu de casa seria impossible. O sigui, perquè en aquestes converses que té el metge amb la persona que demana l'eutanàsia o la metgessa amb la persona, en aquestes converses s'ha de garantir que la demanda sigui personal, sense pressions, etc. O sigui, no es farà cap eutanàsia per herències, perquè anirien, no sé, primer que és que la llei ho deixa claríssim, que la demanda ha de ser de la persona i la persona ha d'estar capacitada. I en aquestes 2 converses, 2 processos deliberatius del metge amb la persona ja s'encarregarà de veure si hi ha algun tipus de pressió. Aviam, doctora, perdoni una pregunta, aprofitant la pregunta que he passat pel xat.
i que vostè em contesta. La llei està molt bé, però la vida, per sort o per desgràcia, ens demostra que feta la llei, feta la trampa. I el diner tot ho compra. Llavors, en casos així, què pot passar quan una persona pugui estar condicionada a fer una cosa que està en contra de la seva voluntat? Però la condicionen. No pot ser. O sigui, hi ha molts... Feta la llei, feta la trampa, ja ho saben vostès, Ja ho doctores. sabem, però precisament una de les coses que nosaltres pensàvem que la llei era massa extensa, massa llarga i amb masses requisits, és per garantir que això no passi. Sí, bueno, però com es pot garantir que no passi? Tots els passos que marca la llei estan per garantir això. Però feta la llei, feta la trampa, i feta la trampa, feta les presons. Vull dir, és que no es donaran aquests casos. Però si una persona incompleix la llei, el que s'ha de fer és denunciar aquesta persona i portar-la a la presó. I diu, mira, tens l'herència del teu pare, però et passaràs 30 anys a la presó perquè el teu pare no havia demanat l'eutanàsia. Vull dir, el que hem de pensar és que hem de fer les lleis i hem de fer després, i existeixen els tribunals per si no es compleixen. El que no podem és bloquejar una llibertat individual i un dret que solucionarà i donarà bones morts a persones que ho volen, per si hi ha una persona que els seus fills són tan dolents que per tenir l'herència, o sigui, és que a veure, el que s'ha de fer és denunciar aquests fills, però tu no pots treure un dret de tothom perquè hi hagi uns fills que siguin dolentíssims. Llavors, està claríssim que si hi ha alguna cosa d'abús, es farà una denúncia i es portarà a judici i aquestes persones acabaran a la presó. A més, cada pas quedarà per escrit i a la història clínica. O sigui, no serà solament una persona que ho veurà, sinó ho veurà l'equip i la comissió de garanties. O sigui, hi ha molts passos que queden per escrit per evitar aquests abusos. Ja, bueno, gràcies de totes formes per l'explicació que m'han fet. Gràcies, Llegeixo la propera. La propera és alguns neuròlegs que treballen en demències i neurodegeneratives ja han demanat també assessorament a psicòlegs que fem acompanyament al final de vida per tal de poder anar formant-se, per tal d'estar més preparats per afrontar la malaltia des d'aquesta nova oportunitat. Bé, més que una pregunta, és una reflexió. La següent és de la Maria Jesús Flores, que diu: per què s'ha de fer llista d'objectors? No és un assenyalament innecessari? El llistat no hauria de ser dels no objectors? No, bueno, la llei diu això perquè tenim l'experiència de l'avortament. Llavors, aquí xoquen dos drets, no? El dret a l'objecció de consciència amb el dret de les persones a accedir a l'eutanàsia. Llavors, com fer perquè aquests dos drets, primer, la llista d'objectors la tindrà només l'administració, estarà absolutament protegida. Ara, per què servirà aquesta llista d'objectors? Servirà perquè garantir que en qualsevol centre hospitalari o de PADES o tal, la persona sense haver-se de desplaçar, perquè ara per l'avortament passa, hi ha persones de Múrcia, dones de Múrcia que han d'anar a Madrid. Bueno, doncs això amb l'eutanàsia no podrà ser, perquè estarem molt malalts i amb un patiment insuportable. Llavors, pensem en els professionals i pensem en les persones malaltes. I molts professionals també pensen en les persones malaltes i, per tant, estan d'acord. Llavors, l'única cosa que vol dir és que l'administració tindrà aquest llistat i dirà: en aquest hospital tots som objectors. Passa amb l'avortament a Lleida. A l'Hospital de Referència de Lleida, a l'Arnau de Vilanova, tota ginecologia és objectora. Doncs no pot ser, això no pot ser. Llavors, podem pensar, els col·legis de metges estan dient que no els agrada la llista d'objectors. Jo, com a ciutadana, però és que sé que en això coincideixo amb Lluís Montes. Lluís Montes ho tenia claríssim. Ho tenia claríssim. O sigui, que no pensem que tots els metges i les metgesses pensen igual. No. Hi ha molts que estan d'acord amb aquesta llista i que sabran, si jo vull ser objector i en el meu servei tothom és objector, a mi em traslladaran. Però és que si no, a més de que fem aquesta divisió,
els metges, les metgesses, no és veritat. Hi ha molts que estan d'acord amb aquesta llista i a que es pugui donar un dret a la ciutadania allà on es trobi. I les administracions han de saber amb qui compten. O sigui, ha d'estar escrit en algun lloc. Ara venen 3 preguntes relacionades amb el document de voluntats anticipades. Una és si ja el tenen fet, si un cop aparegui la llei l'hauran de modificar. L'altra, també vinculada a aquest mateix tema, per això les uneixo. A veure, un segon. Un segon, que se m'ha anat al xat. Aquesta primera la contestem ja. Perfecte. A veure, aquesta primera. Si en aquest document de voluntats anticipades hi ha la frase que diu en el moment que s'aprovi la llei jo vull que se m'apliqui, aquest document és vàlid. Tots són vàlids, Però si no hi ha aquesta frase, no es pot afegir una frase. S'ha de refer el document. S'ha de fer de nou. I el Comitè de Bioètica de Catalunya ja ha tret un model. O sigui, el primer és llegir el document que tinguem fet ara, llegir-lo i veure si surt la paraula eutanàsia. Si no surt, i volem demanar l'eutanàsia, perquè potser que hi ha gent que no la vulgui demanar. Si no surt la paraula eutanàsia i sí que volem accedir a aquesta prestació, hem de fer el document una altra vegada. Molt bé. A veure, ara aquesta la faig jo sobre el document de voluntats anticipades. Crec recordar que el Col·legi de Notaris deia que estava per sota del 5% les persones que han fet documents de voluntats anticipades. Amb la qual cosa tenim una feina endavant, no només de donar a conèixer el dret a morir dignament, sinó a que la gent conscienciar-la de que és imprescindible, sigui per el tema del dret a morir dignament o per altres, com la tutela i altres temes, fer el document de voluntats anticipades. Ho considereu un problema, això, de cara a exercir el dret a morir dignament? Sí, a més, hi ha una ciutat als Estats Units, la Cross, de Wisconsin, que més del 90% de la població té fet el document, i això és perquè han fet un pla que es diu The Conversation Project, que és que cada vegada que entres en contacte amb el sistema de salut perquè t'has trencat una cama, per qualsevol cosa, sense relació amb l'edat ni la malaltia, però entres en relació i si no tens fet el document et pregunten no té vostè fet el living will, el testament vital, voldria que parléssim ara. Llavors, clar, fent una política de recordar que existeix aquest document, doncs segurament hi hauria més gent que... Això té relació amb el tabú de la mort, que ens neguem a parlar del tema, hi ha gent que diu ui, no. Doncs sí, tenim un problema. Hem de tenir en compte que aquest document només es mira si la persona no es pot expressar. És a dir, que molts i moltes de nosaltres arribarà el moment i ens podrem expressar. Ara, és importantíssim perquè precisament les situacions més dramàtiques és quan la persona no es pot expressar. Llavors, nosaltres sempre demanem al Departament de Salut que faci més esforços. Ara ens han avançat. Sempre Catalunya ha estat la millor situada a les estadístiques, el número de documents, a pesar de ser tan baix el número, però ara Navarra ha passat a primera posició i el País Basc a segona i Catalunya està a tercera. I a Navarra coneixem a la metgessa que està portant a terme i estan fent una cosa similar. O sigui, des dels centres d'atenció primària, fer molta difusió i ajudar la gent que ho vol fer. Dues últimes preguntes i acabem. Una, són meves, vull dir que si hi ha algú que vulgui fer-les, però jo és per curiositat, si no ja trucaré a la Isabel o a la Glòria. Una és, parleu de la Comissió de Garanties i Avaluació com una figura estratègica dintre de la decisió de donar el dret a morir dignament. Què és una Comissió de Garanties i Avaluació? Territorialment hi ha una a Catalunya, una a cada ciutat, una a cada hospital? No, hi ha una Comissió de Garanties i Avaluació a cada comunitat autònoma. I qui la composa? Cada comunitat autònoma decideix qui la composa.
O sigui, hi ha comunitats autònomes que l'anomena el govern d'aquella comunitat. Hi ha comunitats autònomes que han agafat els col·legis professionals i han dit dos d'aquí i dos d'allà. L'únic que diu la llei és que ha d'haver-hi un mínim de 7 membres i que ha d'haver-hi metges, juristes i infermeres. Llavors, aquí encara no ho sabem qui l'anomenarà. Segurament el Departament de Salut ja ho sap, però nosaltres encara no ho sabem. És possible que sigui el Departament de Salut, Bueno, no em puc imaginar, si imagina que el 50% de la població té un document de voluntats anticipades, estadísticament això serà que els hi cauran expedients. Seria fantàstic. De totes maneres, aquesta comissió és l'únic país on l'eutanàsia està legalitzada que té un control previ. I el primer projecte de llei es deia Comissió de Control i Avaluació. Llavors, com que DMD vam dir aquesta comissió, i també el Col·legi de Metges de Barcelona, atenció, va dir que aquesta comissió és posar entre la metgessa i el seu pacient una comissió externa, com una desconfiança respecte a la professió mèdica i a la voluntat de la persona pacient, i llavors en els altres països només existeix un control posterior. De totes maneres, aquí ja aquesta comissió està, però l'han canviat el nom també per dir de garanties, perquè potser que també podrà ajudar a un malalt que li diuen que no i la comissió dirà sí, és aquest metge que s'ha negat. O sigui, ja ens agrada més aquest nom. I també hi ha algun metge que ens ha dit que per a ells és una seguretat saber que una comissió prèviament ha autoritzat l'eutanàsia per si després hi ha judicis, per exemple, del fill que feia temps que no visitava la mare però després decideix que l'amava més que mai i que posarà un judici al metge que ha complert la llei. O sigui que és una comissió que en principi nosaltres no la volíem, però que ara està a la llei i pot complir la seva funció. Serà més perillós a les comunitats autònomes on governen partits que han votat en contra de la llei, perquè si les nomenen els governs autonòmics, doncs ja posaran a gent que sigui contrària, imaginem, Però estem igual que amb el tema de l'avortament, estarem. Però aquí hi ha el que us he explicat abans, crec que és important que cada any totes les comunitats autònomes han de fer un llistat de totes les sol·licituds, les acceptades i les denegades. I tot això es parlarà en la Comissió Interterritorial del Ministeri de Salut. O sigui, això és una darrera garantia de que, en principi, no s'han de desestimar peticions que siguin conformes a la llei. L'última és... Igual estic molt equivocat, però em sembla, tot el que heu exposat, la part molt hospitalària, molt de metge, molt de salut, però i el sector residencial, de residències geriàtriques, vull dir, aquí tindria que tindre un paper, potser no tan mèdic, no? Però és que si no... Bueno, no, però és que, a veure, la llei és una llei. Per tant, com que és una llei, hi ha juristes. Aquí això ho deixem per descomptat. És una llei. És un dret civil que s'exerceix a través del sistema públic de salut. Per tant, hi ha d'haver els metges i infermeres, o sigui, els professionals relacionats amb la salut. El que passa és que sí que inicialment a les residències semblava que les persones no es podrien acollir a l'eutanàsia. I això aquí ha quedat claríssim, perquè la directora general va dir claríssimament que la residència és la substitució de la llar i, per tant, aquella persona està a la seva llar. I si està empadronada allà, el seu metge i el seu equip sanitari és el metge i l'equip sanitari del seu àrea bàsica de salut. Sí, perquè la llei diu que l'eutanàsia es podrà fer al domicili, a un centre hospitalari públic, privat, o sigui que inclou el domicili com lloc on es pot fer la prestació. I, per tant, la residència és el domicili per a les persones que estan empadronades allà. I l'última, que és fàcil, per qualsevol de les dues. Si algú té dubtes, pot anar a l'associació a demanar consells?
Puc fer una pregunta, sisplau? Mirant, Mira, és que jo tinc ja fet el document d'últimes voluntats. M'ha semblat que dèieu que afegint-hi aquella frase de acollint-me el dret que m'atorga, etc., ja valia, però després heu dit que no, s'ha de fer de nou. Què quedem? A veure, si aquella frase ja està en el document que vostè té, No. ni hi ha una frase que diu si en el moment que em passi això la llei ja està aprovada, tampoc diu res. Hola. No, perquè jo la vaig fer abans. Què passa? Llavors s'ha de fer de nou. Llavors sí que s'ha de fer de nou. Ha de fer de nou. Vale. Ja li preguntaré al notari. Vale. Gràcies. Aviam, si em permet, sisplau, doctores, una de les dues, volia fer una pregunta. Senyor Juli, seré breu, Gràcies per deixar-me participar. Vostè, ara jo tinc un dubte, o no ho he entès prou bé, o el dubte el tinc. Vostès han dit que hi té que haver-hi un control per part de cada comunitat i tenen que donar per escrit el que és vàlid, el que és bo, el que és dolent, les que són acceptades i les que no, i tot això. Però tot això, dintre de que la comissió aquesta, que segons han dit vostès seran 7 persones que tenen que fer els documents i tenen que fer tota la feina, tota la tasca aquesta, ells poden tindre algun control per verificar que tot el que diuen és veritat? La llei el que diu és que el president de la comissió anomenarà 2 membres de la comissió, que un ha de ser metge i un altre jurista. Vol dir de la comissió, si el que diu la comissió és veritat. Jo crec que no? Que és la comissió com controla, no? Però bueno, ara després li contestaré. No, jo el que he dit, si aquestes 7 persones que tenen que fer la funció de dir, al cap de l'any hem tingut 100, ens han presentat 100 papers. D'aquests 100 papers n'hem donat vàlids 40 i 60 els hem denegat. 40 han sigut correctes per tal, i 60 no han sigut correctes per tot això, pels conceptes que siguin. Llavors, això té alguna comprovació? Hi ha algú que pugui comprovar que el que diuen aquelles 7 persones és veritat? Com ha dit Glòria Cantarell, que ella és la que és metgessa i que és doctora, això queda tota la història clínica del pacient, o sigui que es pot repassar tantes vegades com es vulguin. Però, prenent la pregunta com jo l'havia pres, que no sé si era la manera correcta, quan un cas arriba al president de la comissió, el president de la comissió anomena un jurista i un metge o metgessa perquè diguin què passa amb aquest cas. Juan, posa't un moment en una situació d'un càncer superterminal. Aquest jurista i aquest metge diran això està claríssim i llavors li diran al president de la comissió és claríssim. I el president de la comissió dirà, vale, s'autoritza aquesta eutanàsia. Imaginem-nos un cas complicat, per un Alzheimer, per una demència, perquè no es veu clar. Aquestes 2 persones que anomena la comissió poden, a més de revisar la documentació, poden visitar el malalt. O sigui que entrarien, ja serien 4 persones les que haurien vist aquest malalt. El metge responsable, el metge consultor i el jurista i l'altre metge de la comissió d'avaluació. O sigui que més garantista no pot ser. I serà supergarantista i no faran l'eutanàsia a ningú que no la vulgui ni de faran l'eutanàsia. Et pots quedar molt tranquil. Però sobretot jo et contesto com abans. Pensa que quan més restrictiva sigui la llei, o sigui, s'han de garantir els drets, però quan més restrictiva sigui la llei, més gent que vulgui el dret a l'eutanàsia haurà de lluitar denodadament per arribar a aquest dret. Llavors, la llei ja és molt garantista, no es produiran abusos. Si es produeix algun abús, serà terrible i anirà a la presó, igual que quan un metge opera una persona malament i es mor a l'operació i després hi ha una denúncia. Si hi ha algun cas d'abús, no et preocupis perquè ja el treurà la premsa, els fills, l'associació i acabarà aquesta persona a la presó. Però quan més impediments i controls posis, estàs entrant en la llibertat de la persona i en la professionalitat del metge, que per això s'han queixat
de quina desconfiança significa amb els metges posar-los un control extern. És que els metges ens estan obrint la barriga cada dia. És que confiem en aquests professionals. És que són gent que fan les coses bé. O sigui, llavors, jo entenc la teva pregunta, estic segura que no hi haurà abusos. Si hi ha algun abús, arribarà a la premsa, però si hi ha algun abús d'una operació mal feta d'estètica i la persona es mor, també es mor la persona i també arriba a la premsa. I aquesta persona, a més, no havia demanat l'eutanàsia, sinó que havia demanat que li fessin una operació de cirurgia estètica. No, és que a mi em preocupa una mica la teva posició, perquè la teva posició significarà patiment per les persones que vulguin i diguin ja m'he entrevistat amb el meu metge 2 vegades amb 15 dies de diferència. Ja li he dit 2 vegades el que vull. Ja s'ha assegurat que els meus fills no m'estan pressionant i que jo no estic en una situació d'indigència que m'estigui portant això. Ja ha passat el meu paper a la Comissió de Control i Avaluació. Ja ho han mirat altres vegades. Ara han decidit entrevistar-me. Llavors, és que t'estàs ficant aquí una pressió de control, com de desconfiança, quan tota la vida estem prenent decisions i ens estem posant a quiròfans i estem prenent decisions que moltes vegades arrisquem coses. O sigui que ja et dic que entenc la teva preocupació, però atenció amb aquesta idea de està tot bé controlat? Doncs sí, per nosaltres massa controlat, perquè això ha de ser una decisió autònoma i hem de creure el que diu la persona i no tractar-la com una persona petita, sense coneixement, que està fent coses que li demanen els altres. A mi, almenys, jo faré les coses que jo vull i estic pràcticament convençuda que totes les persones grans tenen molt de criteri. Ara, a més, ja està la llei per controlar això que tu estàs dient, però... No, si amb això que diuen vostès jo estic d'acord i sé que la llei es complirà i es farà tot bé, però com estem en un país, en una política que no hi ha Déu que l'entengui, llavors jo la pregunta l'enfocava com si fos una auditoria que fas sobre aquell cas que se t'ha presentat. M'explico? El que fa la Comissió de Control i Avaluació és una auditoria i a mi en aquest país em preocupa més la gent contrària a l'eutanàsia que estan en posició de poder i que no representen l'opinió de la ciutadania. Crec que els problemes vindran més per ahí que per dir mano libre con l'eutanàsia. O sigui, a mi em preocupa més. Si jo amb tot això... Perdoneu. O sigui, perdó. Acabo ràpid. No, jo amb això estic d'acord. Estic d'acord amb tot el que heu dit i estic d'acord amb això i ho accepto i estic molt bé. O sigui, ho entenc perfectament. Però jo sempre vaig a buscar la picaresca de la vida. Joan, anava a contestar jo arrogant-me el que tindria que dir amb 7 persones controlant un cas, la picaresca té que ser minsa. O sigui, que es posin d'acord aquestes 7 persones i totes 7 siguin picaresques és molt difícil, són 7 persones. Ja. En qualsevol cas, aquesta seria... Gràcies, Gràcies. No, seria la darrera pregunta i simplement donar moltes gràcies en nom de la Fundació Fira Gran a l'Associació del Dret a Morir Dignament i especialment a la Glòria Cantarell i a la Isabel Alonso, que ens han aclarit molts temes i els agraeixo personalment aquest temps dedicat per explicar-nos un tema complex, interessant, d'actualitat i sobretot que encara queda molt camí per fer i que l'Associació del Dret a Morir Dignament, com deies abans dels holandesos, té una gran tasca encara per fer d'aquí en endavant. Moltíssimes gràcies a tots. La propera jornada serà el 22 de juny a les 5 de la tarda per la sociòloga de la Universitat de Barcelona, la doctora Núria Rodríguez, i versarà sobre els moviments socials, una societat en contínua transformació. Gràcies a tots, bona tarda. I si teniu qualsevol dubte, recordeu que l'Associació del Dret a Morir Dignament us respondrà encantats. Moltíssimes gràcies. També veig a la Teresa, la meva amiga Teresa de l'associació. Hola, Teresa. Adéu, gràcies. Adéu, bona tarda. Gràcies. Adéu, Ramon. Adéu, Ramon. Adéu.